Des del grup Salvem TV3, que vam tindre la sort de contactar aquí amb el crac Jordi Magrià, hem volgut fer un detall a les persones que cada dia treballen per millorar una miqueta la situació que estem vivint. Llavors, aquí està una representació del grup, no som molts tampoc, però bueno, ho hem fet amb tot el carinyo. I el nostre detall és... Vol vindre cap aquí, senyora? És per, això és per vosaltres. Ah, bueno, per la No, sort que, és un, que no és micro. Que... Gràcies, gràcies. Bueno, ah. Mira-te-les bé, que són diferents. Molt diferents. Sí, molt diferents. Com... Bueno, doncs és la xapa que salta del Jordi Sánchez, però... el coordinador de l'Assemblea. Aquesta és la... Ex-coordinador de l'Assemblea. I és totalment... Però, bueno, que per aquest motiu està aquí. Vaja, doncs és exclusiva moltíssimes només per gràcies. Vosaltres. Hem fet aquestes moltes i... Gràcies. I clar, on millor, no? Sí, sí. I aquí tenim el crac, vingui cap aquí! Aquí sí que té Jordi Magrià. Mira, poseu-vos el crac que se'ns posi el seu retrat, sisplau. I tant! Vinga, i aquí... Vinga, som. Va, va, parlem. Qui ha de vindre? Ah, jo, jo. Per la foto. La llei de plaça.